Benvinguts i benvingudes al Crazy Jam Race. Avui estem aquí a Beicària d'Urgell, on passarem una tarda plena de caigudes, de moltes risques i de molta aigua. Comencem. Fem 3, 2, 1, anem a dins. Cap ancorat, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, arriba la luna, molt bé, molt bé. Vinga, cap a dalt. Saltem de cul, a tope, 100% d'energia. Cap a dalt. Dindondi, si us plau, recordem quan arribeu al final heu de saltar de cul. Tant, tant. Un cap a dins. Cap a dins. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Molt bé. Com us dieu? Lara. Lara i... Arribareu a unes boles. Saltem, perfecte, la gran nota. Molt bé, molt bé. Saltem la nota. Us teniu que posar aquí. És més fàcil o no? Estem aquí al Wipeout, una de les parts del Crazy Jam Race més difícils. Anem a veure les millors caigudes. Volem amb precisió. Anem si ja ho veiem. Un... Vale, vale, tres, tres... Molt bé, oi, aquí se ve com una altra persona, eh? Quatre, ja, doncs farem un stop. Has de fer... I cap a baix. I ja, quan... Bé, la bate, va, ajuda. I si et quedes clavat, necessito ajuda per sortir. Anem cap a dalt. Nosaltres, així, ja n'ha caigut. I fins aquí el Crazy Jam Race de Beicària d'Urgell. Ens veiem molt i molt aviat de la setmana vinent, aquesta setmana, dins de dues setmanes. Esteu molt i molt atents al nostre Instagram de Crazy Jam Race. Ens veiem. Adeu!